Nosaltres, com a cofirmants de la moció, ja fa temps que estem insistint en aquest tema i així ho hem posat de manifest en esta taula. I jo crec que l'equip de govern en un moment determinat també va tindre aquesta intenció, i això ho dic perquè va haver un dimecres que el portaveu del Partit Popular es va adreçar als regidors del bloc per dir, efectivament, això ho hem de modificar, ho hem d'arreglar, perquè tal com està no està bé, i ens va preguntar de quina manera es podria arreglar. La sorpresa nostra en aquest moment és que en el pla d'ajust continuen les dietes en el mateix sistema, és a dir, una quantitat fixa sense establir ni mitja dieta ni dieta completa ni les condicions concretes en què s'ha de que donen lloc a cobrar aquest import, i simplement el que hi ha és una rebaixa dels 52 i pico euros a 40 euros. El que nosaltres volem és que al regidor, insistisc, no li costi diners l'exercici de la seva funció. Però el que tampoc volem és que per anar al CIRA un regidor, siga qui siga, cobre 52 euros. Perquè per anar al CIRA i tornar, com ha passat en aquest ajuntament, alguns regidors han cobrat aquesta quantitat, o per anar a Benimodo. Si en el desenvolupament d'aquesta gestió hi ha despeses, que se li pagui, però que se justifique. No hi ha cap problema. El que siga necessari, que se faça i que s'aporte. I aquesta és la intenció nostra, donar una redacció distinta a la base del pressupost per a que tots els regidors puguen fer la seva feina en les millors condicions i per a que l'ús dels diners públics siga molt transparent i per a la finalitat concreta que està prevista, que és compensar en aquest desplaçament dels gastos ocasionats, ja siga d'allotjament o ja siga de manutenció. Per això estan plantejades les dietes en la funció pública i haurien d'estar plantejades les dietes per als regidors. I qualsevol altra retribució per dedicació o el que siga, que se reguli d'una manera distinta a la de les dietes.